empaquea muchas cosas en la mirilla. Ahora os explicará. Al parc. Jericico al parc. ¿Vale? Jugarem a córrer, jugarem a rodolar i també hi ha una sorpresa perquè crec que hi ha un lloc que hi ha una tranyina gegant i potser podem entrar a veure si ens atrapa o ens podem escapar. ¿Vale? Preparem una mica el cos. Mireu, farem així i picarem molt fort a terra. Molt, però molt fort. I amb les mans. Què podem picar amb les mans? També, eh? I que podem fer xans amb la boca així. També, eh? Traiem la mandra. I la traiem a fora, això. Vale. Creieu que esteu preparats per córrer molt? Sí. Sí? Però sembla que sí? Doncs anirem allà a jugar a córrer, vale? Stop, eh? Si no me n'aniré fins a fi del món. Molt lluny la fi del món. Aixecant la cinta, ben amunt, ben amunt, ben amunt. Ben amunt, ben amunt. A veure, ensenyeu-me com ho feu això. Molt bé, Mateo. Olé, l'Eloi, mira que amunt l'Eloi. Uau, i el Joan també, eh? Lia, Lia, va ben avall, eh? Oi, molt bé, jo passo sota, Joan. Molt bé, i el Prien. Ajuda! Però jugarem amb la Mireia també a córrer, a rodolar. Hi ha una sorpresa que no us dic, però ja la veureu. Vale? Ficarem molt fort de peus a terra. Fent molt soroll, molt soroll, molt soroll. A veure la... Més fort, més fort, més fort. Molt bé. Veig-ho, no? Fem una mandra molt gran. I un balall. I traiem la mandra a fora. Molt bé. Esteu preparats? Però molt. Quan vulgueu que em pari, m'hauré de dir stop. I em pararé i vindreu corrent a buscar-me. Quan la Mari Carmen us ho digui. Tira un, dos, tres. I quan digui ja, podreu començar a tornar. De moment me'n vaig, vale? Només la Mireia. Nosaltres quedem aquí. Sí, però que marxi més lluny, més. Ara ens hem de preparar nosaltres.
Mira el Martí, y el Jake, y la Jana, y el Bruno, y la Beth, y el Liam. Mira, Mateo. Aquí, mira, Beth, molt bé. Aquí, mira, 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 tu fas un fonament d'animal, eh? N'hi ha que haver quatre potes, eh? Mira, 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 mira. Let's go inside. Ayuda, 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 To be true.